Bueno, avui sóc aquí no per parlar-vos d'aquesta cultura en majúscules, aquell camp específic al que es dediquen normalment tots els departaments culturals del món, o d'allò que tothom entén normalment com a cultura, no? Ja sigui aquesta fossilitzada en museus, domesticada en escenaris, sempre mercantilitzada, permanentment subvencionada o, millor dit, subvençuda. No? Avui sóc aquí per parlar-vos de la cultura en minúscules, com a forma de vida, la cultura en el sentit més antropològic del terme, la del dia a dia, la que practica qualsevol grup humà per viure i comunicar-se, una manera de fer que cultiva, l'etimologia gairebé mai no enganya, l'art de la quotidianitat, allò que fa possible trobar-se, allò que fa possible la societat, això és les formes culturals com a argamassa del vincle social. Parlo de la cultura que trobem als barris, la cultura de carrer o la de la plaça dels pobles, una cultura avui amenaçada a la nostra ciutat per regulacions absurdes i lleis del civisme, anorreada pel necrourbanisme imperant, una manera de fer ciutat especialitzada en la construcció de necròpolis funcional sempre a la circulació del capital, hotels, centres comercials, ports de luxe, que us haig d'explicar, i no per l'ús i gaudir dels seus habitants. Fa anys que ens han robat Barcelona i s'ha convertit en una metròpolis provinciana postrada als deliris dels moviments de les ciutats globals, una ciutat neoliberal i revengista, servil, amb el capital multinacional i cruel amb els que menys tenen. Arriba el moment, potser, de recuperar-la. Aquesta és la veritable crisi. Un moment, crisi, ha dit? Ja comencem, pensareu. Un altre cop amb la cançoneta impotent de la condemnada crisi. Però no, no us parlaré de cap crisi financera, ni de bancs dolents, ni d'hipoteques. Aquesta crisi és molt més fatídica i no fa ni 5 ni 10 anys que dura. És una crisi que dura segles. La vida en crisi i descomposició permanent sota el capitalisme, i que avui es cristal·litza en la fallida d'allò col·lectiu i la depreciació de la cooperació social, una mena de peak oil de la cultura com a combustible d'allò comunitari. I és aquí quan cal dir prou, i empènyer totes juntes per acabar d'una vegada i per sempre amb aquesta crisi estructural. I per això hi som, nosaltres, la gent dels barris, ressorgits de les cendres de la memòria, com un eco que va cap al futur des del nostre passat revolucionari. Nosaltres, recordeu, els que no tenim nom, els que no tenim orgull, els que som una massa, els que som una massa, els que no acceptarem que ens segueixin robant la nostra ciutat, els nets i netes d'aquells solidaris, els de baix, els que no tenim res a perdre, els que presentarem combat contra aquells que privilegien els negocis d'uns pocs contra la vida de la majoria. Nosaltres, els que empunyem la cultura de l'acció directa i l'autogestió de les persones versus la cultura hegemònica del neoliberalisme emprenedor orientat al lucre i al benefici. Avui, gràcies a la feina de molta gent que porta anys mobilitzant-se, per fi les coses estan canviant. Del moviment obrer al feminisme, de la insubmissió a l'ocupació, de l'antiglobalització a la primavera indignada, a poc anem plantant llavors d'antagonisme. Ens trobem en un moment crucial, una cruïlla de camins on haurem de forçar el comandament a modificar la direcció col·lectiva a prendre. És el moment de recuperar el que ens han robat amb el suposat estat de benestar, la capacitat d'autodeterminar-nos com a persones lliures, la capacitat de fer política des de la base. S'ha acabat això de no poder decidir res sobre la nostra cultura, la nostra educació, la nostra salut, la nostra política. Hem de reapropiar-nos de la plena sobirania sobre les nostres formes de vida, sobre la nostra cultura. És un moment de qüestionar el monopoli també de l'Estat de la gest... És el moment de qüestionar el monopoli de l'Estat en la gestió d'allò públic, abans de que sigui totalment privatitzat. És el moment de fomentar l'autoorganització i de generalitzar l'autogestió comunitària, d'inventar-se noves institucions culturals i autònomes, com ho feren els nostres avis i àvies, durant anys amb el sindicalisme, el mutualisme i el cooperativisme, o com ho feren els nostres pares i mares amb la lluita pels barris, les escoles cooperatives o els centres de planificació sexual. És el moment de reconstruir una esfera pública no estatal on emergeixin altres formes de gestionar allò comú, una cultura cooperativa que ens capaciti per transformar el capitalisme arreu a partir de petits canvis en les formes de vida. Cal generar alternatives en tots els camps, llocs de sociabilitat propis i projectes amb voluntat de teixir una vida paral·lela als circuits del capital. A Sants, al nostre barri, portem anys intentant-ho, caminant a poc però decididament cap a la construcció d'un barri cooperatiu. Ara és el moment de Can Batlló, una oportunitat per territorialitzar totes aquestes alternatives on hi confluïm diferents generacions de diferents cicles de lluita. Si el capital i l'Estat abandonen el territori, serà la comunitat la que hagi de construir l'entorn i els serveis que el barri necessita amb les pròpies mans. És el moment d'estendre aquest model per arreu, de cultivar cultura de resistència local, sembrar alternatives conforme a les necessitats reals de la gent, crear la sociabilitat, conrear el vincle social i finalment recollir els fruits de la revolta.
Ara més que mai necessitem mil campatllos, mil canvies, mil flors de maig, mil blocs ocupats de la pa. És el moment de sembrar l'autogestió generalitzada per tot el territori. Yo, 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 yo. Yeah, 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 yeah. Cambayo. Cambayo. Cambayo, yeah.